Hola, fa 2 anys i mig Puigdemont li va dir això a Jordi Évole. Estamos hablando que hay gente que está intentando utilizar aparatos del Estado, como es el Tribunal de Cuentas. Lo del Tribunal de Cuentas vamos a luchar hasta el final. Las personas que están perseguidas de forma absolutamente aberrante por ese tribunal, que me gustaría que se publicaran los nombres de los que conforman ese tribunal para que se hubiera los vínculos que están con los partidos políticos gobernantes en España. En aquest vídeo publicarem els noms que demanava Puigdemont, però anirem més enllà, perquè el que està passant al Tribunal de Cuentas és molt i molt greu. El Tribunal de Cuentas és el màxim òrgan de fiscalització dels diners públics i per això és qui ha investigat i posat multes de prop de 5 milions d'euros als organitzadors de la consulta del 9-N. Però atenció, ara el Tribunal de Cuentas està preparant la segona fase, el càstig pel referèndum de l'1 d'octubre. Molta gent no hi ha parat atenció, però la sentència contra el procés, just després de parlar dels anys de presó de cada un dels acusats, al punt 9 de la sentència, Marchena ens diu clarament: ara li toca seguir al Tribunal de Cuentas. Després dels anys de presó, venen les multes milionàries per l'1 d'octubre. Això vol dir que el judici contra el procés no ha acabat. Aquest titular és del 28 de gener de 2020. El Tribunal de Cuentas reclama a Puigdemont, Junqueras y otros 18 cargos 4,14 millones de euros por el 1 de octubre. Aquest altre titular és del 3 de febrer, només 3 dies abans de la reunió entre Torra i Sánchez a Barcelona. El Tribunal de Cuentas abre otro frente a los líderes del procés por los 35 millones de las embajadas. Queda clar que no hi ha cap taula de diàleg que aturi el Tribunal de Cuentas. Per això, en aquest vídeo direm els noms que demanava Puigdemont, però, a més, explicarem els mecanismes escandalosos d'aquesta institució. És imprescindible que veiem com funciona aquesta claveguera de l'Estat, que és el Tribunal de Cuentas. El Tribunal de Cuentas està format per 12 membres triats pel Congrés i pel Senat. Per ser elegits han de tenir l'aprovació de 3/5 parts de les cambres. Això vol dir que el PP i el PSOE s'han de posar d'acord amb els noms. I aquí tenim el primer problema. Els que en teoria tenen l'encàrrec de controlar què fan el PP i el PSOE amb els diners públics són persones de confiança del PP i del PSOE. Dit això, comencem posant els noms que demanava Puigdemont. Fins l'any 1982, el president del Tribunal de Cuentas era Servando Fernández, falangista i voluntari de la División Azul que va combatre al costat de Hitler a Rússia. Entre 1991 i 2012 trobem al Tribunal de Cuentas a Juan Velarde, qui va ser directiu del diari falangista Arriba i que l'any 1953 va redactar la ponència econòmica del Primer Congreso Nacional de la Falange. Sobre Catalunya, l'any 2013 deia això. Entre el 1997 i el 2007, el president del Tribunal de Cuentas va ser Ubaldo Nieto de Alba, exsenador de la UCD. El sou d'Ubaldo Nieto, com el de la resta de consellers del Tribunal de Cuentas, superava els 120.000 euros anuals. Quan es va retirar, a més, va obtenir una compensació d'un import similar. Al nostre web podreu veure un llistat d'aquestes compensacions. I parlant de diners, el nom d'Ubaldo Nieto surt als papers de Bárcenas com a donant de la Caixa B del Partit Popular. I parlant de Bárcenas, el Ministeri d'Hisenda va adjudicar, ha dit, el lloguer d'un edifici pel Tribunal de Cuentas per valor de 1,8 milions d'euros. El propietari de l'edifici era Juan Miguel Villar Mir, alt càrrec franquista i amo de l'empresa OHL, que també apareix als papers de Bárcenas com a donant de la Caixa B del Partit Popular. Altres noms coneguts del Tribunal de Cuentas són Manuel Aznar, germà de José María Aznar, o María José Molinuevo, esposa de Federico Trillo, exministre de Defensa d'Aznar. Una altra consellera molt activa del Tribunal de Cuentas és Margarita Mariscal de Gante, exministra de Justícia d'Aznar i filla de Jaime Mariscal de Gante, membre del Tribunal de Orden Público franquista i membre destacat de la policia encarregada de la repressió política als anys 50. Al nostre web trobareu els documents secrets de la Divisió d'Investigació Social que ho acrediten. El germà de Margarita Mariscal de Gante és José Manuel Mariscal de Gante, comisario de la Policía Nacional,
que el 2018 va convidar el torturador franquista Billy el Niño a l'acte oficial del Dia de la Policia. Més endavant explicarem com Margarita Mariscal de Gante, com a membre del Tribunal de Cuentas, va tapar un cas de corrupció flagrant. Però de moment, una dada. Ella va ser qui va redactar la sentència de les multes milionàries per la consulta del 9-N. Al Tribunal de Cuentas també treballen les dues germanes d'Elvira Rodríguez, ministra de Medi Ambient al govern d'Aznar. Algú podria pensar que això és una coincidència, però les dades diuen que això és molt normal. Al Tribunal de Cuentas treballen dues filles de l'exministre franquista Licinio de la Fuente, perseguit per la justícia argentina per haver estat un dels signants de la pena de mort de Salvador Puig Antich. La cosina de les filles de Licinio és consellera del Tribunal de Cuentas. El president de la secció de fiscalització del Tribunal de Cuentas, Javier Medina Guijarro, quan va a treballar, realment es troba com a casa. Al tribunal treballa la seva dona, la seva germana, el seu germà i una familiar de la seva esposa. El president del comitè d'empresa del Tribunal de Cuentas, Alberto Otero Nieto, es pot trobar als passadissos del tribunal amb la seva germana, amb el seu germà, amb els seus dos cunyats o amb el seu cosí. Tots treballen al Tribunal de Cuentas. Aquests són només 3 exemples. L'any 2014 es va descobrir que els alts càrrecs del Tribunal de Cuentas havien col·locat a dit a més de 100 familiars. El 14% de la plantilla eren familiars endollats. Al nostre web podreu trobar tots els noms i les relacions familiars. Per cert, malgrat tots aquests endolls, el Tribunal de Cuentas té seriosos problemes informàtics. Segons un informe del subdirector jefe de l'Administració de l'Estado, només 5 dels 60 informàtics del Tribunal de Cuentas tenien coneixements d'informàtica. Una cosa que no hauria d'estranyar, si tenim en compte que els jefes del Tribunal de Cuentas van donar places d'informàtica a les seves secretàries per tal de fer-les fixes, malgrat no tinguessin els coneixements informàtics necessaris. Per cert, el 2013, el president del Tribunal de Cuentas, Ramón Álvarez de Miranda, va presentar al Congrés un informe on deia que a les universitats públiques sobraven professors. El que no va explicar Álvarez de Miranda és que ell havia endollat la seva concunyada i el nebot de la seva esposa al Tribunal de Cuentas. Però el que hem explicat fins ara no és el més greu. Mentre el Tribunal de Cuentas persegueix de forma implacable les despeses del 9-N, i ara les de l'1 d'octubre, la reacció és molt diferent quan els seus companys de partit roben desenes de milions d'euros. Aquests que explicarem ara són només 2 casos dels molts casos que hi ha. Des de l'any 1989, Josep Piqué va ser president de l'empresa química Ercros, fins que l'any 1992 va fer fallida. És un cas escandalós on també trobem a Javier de la Rosa, protagonista del també escandalós cas Gran Tibidabo. La qüestió és que el govern de Felipe González va decidir rescatar l'empresa que dirigia Josep Piqué amb un crèdit públic de 51 milions d'euros. 4 anys més tard, el 1996, José María Aznar es converteix en president i nomena Josep Piqué ministre d'Indústria. Doncs bé, una de les primeres decisions de Piqué com a ministre va ser signar una resolució per perdonar el deute d'Ercros, l'empresa que ell havia dirigit. Aquesta resolució també la va signar Rodrigo Rato, que llavors era ministre d'Economia. Davant aquesta decisió que feia perdre a l'Estat 51 milions d'euros, el PSOE va posar una denúncia al Tribunal de Cuentas contra Piqué i Rato. El problema, però, és que el fiscal del Tribunal de Cuentas, en aquell moment, era Antonio de la Rosa, cosí de Javier de la Rosa i germà de Francisco Javier de la Rosa, qui estava casat amb la germana de Rodrigo Rato. D'aquesta manera, el Tribunal de Cuentas va decidir que no calia investigar el tema i els 51 milions d'euros públics d'Ercros es van perdre per sempre. Ara fem un cop d'ull a una història molt més recent. L'any 2013, l'alcaldessa de Madrid, Ana Botella, va decidir vendre 1.860 habitatges públics al fons voltor BlackRock. El preu de mercat dels immobles era de 151 milions d'euros, però Botella i el seu equip van fer una rebaixa de 22 milions d'euros.
Quan va arribar el nou govern a l'Ajuntament de Madrid, es va posar una denúncia davant el Tribunal de Cuentas i aquesta vegada, sí, el Tribunal de Cuentas va condemnar Ana Botella i el seu equip a pagar una multa de 22 milions d'euros. Però Botella va posar un recurs davant el Tribunal de Cuentas. La revisió del cas va caure en mans de Margarita Mariscal de Gante, qui va decidir absoldre Ana Botella, amb la qual cosa els 22 milions d'euros també es van perdre per sempre més. Aquests són només 2 casos. Hi ha molts altres casos com aquests on els membres del Tribunal de Cuentas nomenats per partits salven i tapen la corrupció dels membres dels partits. Curiosament, però, la persecució contra el 9-N i la que començarà ara contra l'1 d'octubre és implacable. O potser no és tan curiós que un Tribunal de Cuentas tan estretament relacionat amb el règim postfranquista estigui més preocupat per unes urnes que per la corrupció. Com hem dit al principi, el judici contra el procés no ha acabat i ara entrarà en acció altre cop el Tribunal de Cuentas contra el referèndum de l'1 d'octubre. Per això creiem que és molt important que tothom sàpiga què s'amaga darrere aquest tribunal, que no és més que una extensió de les clavegueres de l'Estat i de la por ellos de Felipe de Borbón. Estem segurs que el 90% dels teus contactes a Facebook, Twitter, Instagram i WhatsApp no saben el que acabem d'explicar. Mentrestant, la monarquia es gasta milions per fer creure que vivim en una democràcia consolidada. Per això et demanem que comparteixis aquest vídeo i, si pots, col·laboris amb octubre.cat per poder seguir destapant la veritable cara d'aquest sistema corrupte. Gràcies.